R10. Via Sepulcral Romana. Museu d'Història de Barcelona. MUBA. A l'actual plaça de la Vila de Madrid, a banda i banda d'una de les vies d'entrada a Bàrquino, la que conduïa a la porta septentrional tacumana, de la muralla, hi ha una sèrie de tombes de l'època romana. Aquestes tombes se situaven fora del perímetre emmurallat de Bàrquino, com era el costum romà de situar les necròpolis fora de les ciutats. L'espai ha estat musealitzat i és visitable gratuïtament els diumenges des de les 15 hores. En la actual plaza de la Vila de Madrid, a ambos lados de una de las vías de entrada a Bàrquino, la que conducía a la puerta septentrional decumana de la muralla, hay una serie de tumbas de la época romana. Estas tumbas se situaban fuera del perímetro amurallado de Bàrquino, como era la costumbre romana de situar las necrópolis fuera de las ciudades. El espacio ha sido musealizado y es visitable gratuitamente los domingos desde las 15 horas.